El coronavirus ha arribat i romandre a casa ens ha obligat. Cada vegada són més els casos positius i ja no hi ha esdeveniments esportius. Obro la televisió i veig que TV3 bones notícies no dona. La gent només fa que anar a comprar al Mercadona. El pànic s'estén a tot arreu. La persona que creia que això seria assumpte d'un dia ara no ho creu. Un gos a tots ens agradaria tenir, per així al carrer poder sortir. Si fas un sol esternut, el que abans et deia salut, ara no et dirà ni adeu i al teu voltant no hi haurà ni adeu. Tothom està picant hashtag queda't a casa, el que desitjaria jo és tenir una terrassa. Aplaudiments i crits a les 8 en punt, que fem tots en conjunt. Donant un agraïment al servei de neteja i als metges que treballen dia a dia, perquè gràcies a ells jo em puc llevar i dir-te bon dia.